Tot seguit, exposa la seva experiència docent, la professora Maria Sart, pertany al Departament d'Economia Aplicada i du per títol Seguiment de l'assoliment de la competència en parlar en públic. Moltes gràcies. El projecte que us presentaré no és un únic projecte, són un projecte que fa 3 anys que el vàrem fer, enguany no l'hem demanat, ja us diré per què. Però bé, jo sóc investigadora principal, però l'equip és més nombrós i sobretot inicialment qui varen tenir la idea varen ser un grup de professors, entre els que hi ha en Pedro Ribas, na Francina Orfira, na Paula Guiró, na Mariona Tugores i na Elisabet Valle. Del Departament d'Economia, de la Facultat d'Economia i Empresa. Quina va ser la nostra motivació? Pues inicialment, quan va sorgir fa 3 anys l'inici d'aquest projecte docent, era que quan vàrem fer el grau, doncs, en el nostre cas, vàrem dir que la capacitat de xerrar en públic s'assoliria de manera transversal. Però, és a dir, bé, supos que passa a altres graus, però no hi havia una coordinació entre els professors de si s'assoleix o no s'assoleix. És a dir, jo el tenc un alumne, com deia ell, fem unes presentacions en públic, li poses una nota o no, i no sabem si en el final, quan un alumne comença primer i acaba quart, ha assolit o no ha assolit aquesta competència. Llavors es va ser com l'inici de què podem fer. Ens van ajuntar, van començar a mirar bibliografia, temes de rúbriques. L'avantatge que teníem era que eren professors de primer, de segon i de tercer, llavors podíem veure un poc aquesta evolució. I també volíem que els alumnes tinguessin una mica un feedback. És a dir, si jo he de millorar, he de saber en què he de millorar. No que a mi me posin un 7 en aquesta assignatura, l'any que ve faig una altra assignatura, però millor m'avaluen d'una altra manera, etcètera, etcètera. Volíem tenir un poc una continuïtat i que els alumnes fossin conscients de si la solien o no la solien i l'objectiu, quan siguessin final, era que a quart pues, que els nostres alumnes sapiguessin xerrar en públic. Això era el nostre objectiu. Del primer projecte. El primer projecte que varen demanar era estem molt il·lusionats i érem molt amics entre els que ho fèiem i vàrem fer molta feina, vàrem aconseguir pues, bastantes coses, ara us explicaré el que vàrem aconseguir, i com us he dit, eren 3 anys, vàrem aconseguir implicar la facultat, quan vàrem passar l'examen que no es fa ECA dels nostres graus, pues, ho vàrem valorar molt positivament, vàrem dir que era una iniciativa molt bona. Aula digital, vàrem penjar una plataforma per compartir amb tots els professors on vàrem penjar la rúbrica, amb tota la informació de la rúbrica dels altres anys, de com avaluar i tal, més informació de tots els alumnes, i un contracte, ja que per passar-nos les notes als professors, això no ho sabíem, pues, hi ha d'haver una autorització dels alumnes de que poguéssim tenir aquesta informació. Tot això està a aula digital o una... Bueno, com una assignatura, que no era una assignatura, però que estem tots els membres dels equip. Què vàrem fer? Pues, el primer problema que vàrem tenir era quina rúbrica fèiem, com la fèiem, si la fèiem més extensa, menys extensa. Hi havia professors que quan feien les avaluacions en públic, perdó, quan feien les presentacions en públic era una part de la nota, altres simplement pues, li donaven una valoració. Al final el que vàrem intentar és fer uns ítems en els quals més o menys tots se'n sentien còmodes i després també pues, posar una qualificació numèrica. Perquè pues, la gent que era millor pues, en 10 minuts havia de valorar molts estudiants, pues, li era més senzill. Jo sóc més de donar un feedback de pues, algunes expressions. És a dir, si me posen un 4, a vegades no sé si aquest 4 és perquè té, pues, jo què sé. Per exemple, en contacte visual, pues, la gent sol mirar de punts, cap a dalt, cap a baix, pues, si tenen aquest tipus de deficiència, a mi m'és més senzill veure, de, bueno, pues mira molt per amunt, o no hi ha contacte amb el públic, etcètera, etcètera, que no que posin un 4. Val? Però bueno, això va quedar un poc lliure i hi havia professors que posaven una nota numèrica més uns comentaris, hi havia professors que només posaven una nota numèrica. Però el que sí que varen fer és aquesta rúbrica que varen compartir entre tots els professors. Evidentment, aquesta rúbrica també està a disposició dels alumnes prèviament a totes les parts que fèiem avaluacions en públic, on ells tenien pues, el que era una bona valoració i una mala valoració, de manera molt esquemàtica. És a dir, tot això se podia fer molt més extens, però vàrem decidir que fos uns ítems fonamentals i que els alumnes tinguessin clar el que se valorava cada un dels punts. Aquesta rúbrica la vàrem fer, la vàrem compartir.
Quina opinió tenen els alumnes? Pues, els alumnes, quan els comentàvem el projecte, els feien firmar el contracte, pues, ho trobaven molt interessant. Deien pues, que ningú s'havia preocupat mai per aquesta competència. Ells tampoc saben que és una competència que han d'adquirir i que ho trobaven bastant interessant que els professors ens coordinéssim i valoréssim això i que els donéssim un feedback. Llavors, com que els alumnes, la percepció va ser bona. L'opinió dels professors, pues, evidentment, pues, en el principi, sobretot, per fer la rúbrica, pues, n'hi havia que volien una rúbrica més extensa, altres més concentrada, perquè, clar, nosaltres, en els nostres estudis tenim molt d'alumnes. Quan t'has dit 17, era com és el meu somni tenir 17 alumnes per poder fer totes les coses que a vegades vull fer i no faig, perquè en tenc moltíssims. Però, clar, quan tens molt d'alumnes i han de fer presentacions, pues, en 10 minuts valorar tantes coses és bàsicament impossible, mentre que estàs pendent dels continguts, estàs pendent de massa coses, pues, això era un petit problema i per això vàrem intentar fer aquesta rúbrica, que si algun professor després volia valorar més ítems, cap problema. Després també el que us he comentat de valoració versus avaluació, que consideraven que era més interessant especificar, sobretot de cara als alumnes, què era el que hauríem de millorar, però això també va quedar un poc... segons el professor el que volia fer, és a dir, una nota numèrica se posava i després doncs, n'hi havia que afegien comentaris perquè l'alumne pogués millorar. Molts de professors deien que tenien dificultat a l'hora d'emplenar la rúbrica mentre que estan escoltant, però el que us he comentat, que clar, no tens, ara millor, doncs, amb una hora i mitja fan 70 presentacions i és complicat fer-ho seguit, però bueno, més o menys ja vas fent idees. I el mateix amb el feedback, com, per exemple, jo el feedback el que sol fer és agafar molt ràpidament, ja tinc com les quatre coses, coletilles, no sé què, no sé quant, o sigui, me vaig posant a dalt les quatre coses, li faig un signos, jo què sé, coletilles, és un interrogant, no sé què és tal. I llavors, quan fas alumne, vaig ficant només allò, ja molt ràpid, i després a casa vaig redactant un informe més específic de cada una de les coses per passar-li a l'alumne. Després ja treus idees. I després... que els professors varen valorar molt positivament, i ara també ho comentaré, que si en el final sí que aconseguies tenir informació prèvia d'aquest alumne dels anys anteriors, pues te servia, per exemple, en els nostres casos, que potser no pots treure tots els alumnes a fer exposicions, pues si tenies un alumne que més o menys ho estava fent bé i un altre que no ho feia tan bé, pues si millor treure a fer les presentacions d'aquell alumne que necessitava millorar amb aquella competència. Val? Llavors era una mica pues, que els professors també tenien aquesta percepció positiva, encara que fos difícil en alguns punts. Val? Reptes. Per què enguany no l'hem sol·licitat un altre PI? Perquè clar, el primer any el vàrem demanar molt il·lusionats, vàrem fer el treball pilot, com jo li dic, érem 5 professors, a més que no es duim molt bé i que teníem les idees molt clares, vàrem fer la rúbrica, vàrem fer tota la feina, vàrem anar a la facultat molt il·lusionats, la facultat també estava molt il·lusionada, va, molt bé, molt bé. Però què passa? Pues que els professors, almenys a la nostra facultat, pues cada un va a lo que va. Val? Llavors, quan vàrem intentar fer partícips a tots els professors, se'n varen apuntar 14, però dels 14 que varen emplenar i varen fer la feina que havien dit que havien de fer, pues... eren bàsicament els 5 que havien començat, que ho seguien fent, i era millor 2 o 3 més. Val? El següent any varen començar una altra vegada en la facultat, que s'impliqués més i tal, i no varen aconseguir absolutament res més. És a dir, pues sí, no es pareix molt bé, però com que no pots obligar un professor a fer això, pues, si no ho vol fer, no se fa. I enguany pues, ja varen decidir que nosaltres no el seguíem sol·licitant. És a dir, està la informació, està tot fet, però no poden continuar fent-ho si no hi ha una participació activa dels professors que volen, o sigui, que estem implicats dins el grau d'administració d'empreses i d'economia. Val? Llavors, encara que en el nostre cas l'experiència no està molt positiva, jo segueix defensant que sí que és una cosa necessària i que potser altres graus, on hi ha menys professors, menys alumnes, o això pues, sí que seria una cosa bastant positiva per a ells. Val? I ja està. Gràcies.